Lluís Riera, el pastisser del nucli antic d'Olot que va haver d'anar a judici per haver penjat un adhesiu en una entitat bancària, ha estat absolt dels càrrecs. La Caixa i Caixa Penedès, actualment Banc Sabadell, les dues entitats que el van denunciar, han estat condemnades a pagar els costos del judici. Els fets es remunten a l'octubre de 2012, quan un home a punt de ser desnonat a Còrdoba es va suïcidar. Arran d'aquest fet, la plataforma d'afectats per la hipoteca, juntament amb altres entitats, van convocar una concentració d'indignació. Acabada la concentració, diverses persones van decidir anar als bancs responsables per enganxar-hi aquests adhesius. En Lluís també en va enganxar un. El dia del judici, desenes de persones convocades per 14 entitats, sindicats i partits, es van concentrar davant dels jutjats d'Olot per demanar-ne l'absolució. També es va presentar un manifest de suport, signat per diverses entitats. Doncs, vull dir, ja no només aquest punt, sinó tota la resta, doncs, va parlant doncs, de que a mi no se'm pot imputar tota la sèrie de possibles danys que haguessin hagut i també posa en qüestionament de que realment hi hagués hagut algun tipus de dany. El divendres vam anar a buscar la sentència, a la part de Correus. La sentència és molt clara en aquest sentit, és una sentència que explica que el fet d'enganxar un adhesiu que no malmet absolutament res, que no té cap tipus de cost pel que fa a la neteja, no necessita operaris especials per això, no necessita cap tipus de treball específic, explica doncs, que realment és una cosa que no té sentit i és una sentència que és absolutòria. En aquest cas, sóc innocent del que se'm demanava, i en aquest cas els bancs, la Caixa i la Caixa Penedès, hauran de pagar els costos i els tràmits de tot el que ha suposat això. Un cop dit això, saber que sóc absolt, que sóc innocent d'això que es demanava, en primer lloc donar les gràcies a totes les persones que van venir aquell dia, totes les mostres de suport, totes les persones que estan avui aquí, els col·lectius, entitats, tots els moviments socials de la ciutat. Això no és una victòria meva, sinó que és una victòria de tots i de totes, i realment el que fa és reforçar-nos i tornar-nos a donar ganes per seguir treballant per fer una ciutat i una societat millor. La pobresa té noms i cognoms. Demà hi podria haver el teu. Fes-te voluntari o fes la teva aportació a Càritas Garrotxa. Truca'ns 972 27 28 40.